I parlem ara de boxa, perquè Sang Nguyen s'ha convertit en el primer mallorquí en guanyar el títol del pes lleuger de la Unió Europea. Va ser ahir al Palma Arena en una vetllada emocionant a la qual varen assistir quasi 14.000 espectadors. Sang Nguyen va guanyar Rudy Encarnación els punts per unanimitat dels jutges. En els altres combats, Sergio Romero es va imposar a Ángel Lorente i Jorge Sánchez a José Antonio Alemany.